L'espresso perfecte. La màquina de cafè express és un equip de precisió en què l'aigua i el cafè es combinen per obtenir la tassa perfecta. Aquests equips presenten uns paràmetres de termodinàmica prèviament ajustats que cal respectar. Pressió de la bomba a 8 o 9 bars i caldera com a màxim a 1 bar. La temperatura de l'aigua del grup ha d'estar entre 88 i 92 graus centígrads. Una tassa d'espresso és aproximadament un 97% d'aigua i un 3% de components sòlids salubres. D'aquí la importància de treballar amb una bona aigua. Per a una tassa, omplirem el portafiltre entre 7 i 9 grams i, si és doble, entre 14 i 18 grams de cafè. Ho enrasarem i distribuirem la dosi sense pressionar-ho. Amb el tàmper manual, ho compactarem ràpidament i enèrgicament amb una pressió de 20 quilos. Netejarem les aletes i les sortides del portafiltre, empurgarem la dutxa i assecarem amb el drap la safata per evitar tacar la base de la tassa. Col·locarem el portafiltre al grup, premarem el botó per a l'extracció i immediatament hi col·locarem les tasses. Comprovarem que la caiguda del cafè s'assembli a la d'un cordill fi amb un retrocés semblant a la forma de la cua d'un ratolí, amb la qual cosa aconseguirem un espresso perfecte. Si la caiguda és lenta, gota a gota, haurem de modificar el punt de molta perquè sigui més gruixut. I també quan la temperatura de la cafetera està massa alta. Si no, obtindrem un cafè marró fosc a les vores i d'un color més clar al centre. Per contra, si l'extracció és massa ràpida, haurem d'aconseguir una volumetria més fina per evitar un cafè sense crema o que aquesta desaparegui ràpidament. En qualsevol cas, si el resultat no és l'òptim, caldrà verificar que la dosi sigui la correcta. Es considera una extracció correcta la que se situa al voltant dels 25 segons, amb un volum en tassa de 30 mil·lilitres de cafè. Aquest cafè ha de presentar una crema densa, d'entre 2 i 3 mil·límetres de gruix, de color avellana, contorn marró i amb estries fines. Després de l'extracció, rebutjarem la pastilla de cafè al calaix picamarro. Un espresso tupinamba perfecte es distingeix per l'aroma, la crema color avellana densa i el seu sabor únic.